La fase final del campionat de Catalunya de futbol platja a les categories sènior i juvenil masculí se celebrarà aquest cap de setmana a Torredembarra. Jugaran 6 equips de cada categoria, que faran dos triangulars dissabte, i diumenge al migdia jugarà la final amb els primers de cada grup. A la platja de la Paella de Torredembarra s'habilitarà un camp de joc amb una graderia amb una capacitat de més de 1.000 persones. Fiar doncs, que les condicions de la nostra platja, que segons ens diuen doncs, són immillorables per la pràctica d'aquest esport, doncs siguin així aquest cap de setmana i que molta gent, ja no només de Torredembarra, sinó els turistes que tenim aquí i gent dels voltants de la demarcació, doncs s'apropin a veure aquest campionat. El Club Futbol Platja de Torredembarra serà un dels equips que competiran, una entitat esportiva que fa de planter d'aquest esport al territori. Tenen jugadors com Eduard Suárez i Llorenç Gómez amb una gran projecció internacional. No, remarcar doncs, que els nois que estan aquí a Torredembarra, que ja són uns quants els internacionals, i té molt de mèrit perquè és molt complicat, encara que sigui fàcil, i un atractiu també, doncs, per exemple, el jugador Ryan Agustín, no, que és de Trinitat i Tobago, que està ara actualment jugant la Lliga Italiana, doncs, que també vindrà a participar, vindrà a Torredembarra, com diem sempre, i és un al·licient molt, molt gran. El club continua creixent gràcies a que cada cop més joves s'aproxima als entrenaments i tenen més ganes d'introduir-se en aquest esport. Torredembarra ja ha acollit en diverses ocasions campionats de futbol platja. Els últims van ser els europeus.